Benvinguts i ben retrobats a Peu de Fogons, avui des del restaurant Pairin de Palafrugell, una casa amb molta història i uns protagonistes que tenen moltes coses a dir i explicar-nos. Començarem amb un plat en el que tant la Roseta com en Pep hi intervenen a quatre mans, una parella que ja fa uns quants anys estan convisquent a la cuina, al menjador i en aquest espai on es couen de les millors coses que es poden trobar en aquest territori. Producte de temporada, cuina de mercat, sostenible i amb alguna sorpresa que anirem explicant. Benvinguts, Pep, Roseta i Pep. El Pairin té una història com a casa, diguéssim, però després explicarem la vostra. Molt bé. Aquesta casa, diguéssim que com a referent, té a Palafrugell, a l'Empordà, un nom molt concret que li ha donat, entre altres coses, llegenda i una part de personalitat especial, que és Josep Pla, no? Sí, doncs el nom del restaurant, que el vam posar ara fa 17 anys, no sabíem quin nom, quan vam tenir la idea d'obrir un restaurant aquí a casa nostra, doncs va ser, no sabíem què fer, i vam acabar triant el de Pairin, que és un llibret que ell va escriure, que el nom de Pairin és el nom d'un contrabandista que ell va conèixer a Cadaqués. I era molt dolent. I bueno, però el nom fa referència una mica a menjar, però té aquesta part d'història. Per més informació podeu buscar aquest llibre del Josep Pla, que entre d'altres ja sabeu que és un home aficionat no només a escriure i a parlar, sinó també a la bona cuina i gastronomia, sobretot d'aquests plats. Els meus pares van obrir un restaurant l'any 87, al Celler de la Planassa, i bueno, allà és on jo vaig començar a fer les primeres cosetes, sí. El Celler de la Planassa, que és aquella planassa de Palamós, a prop del Exacte, port, davant del moll. on els pescadors hi estenien les xarxes. El plat és un romesquet d'escrita. És un romesquet. Encara que estiguem a l'Empordà i el romesquet ens soni a un producte de més envall, de cap a la banda de Tarragona, hem de tenir en compte que a Palamós ja va venir al segle passat, no l'altre, El 19. Exacte. Varen arribar els caleros, que eren els pescadors de l'Ametlla de Mar, que es varen afincar a Palamós, que van ser els que van introduir la pesca d'arrossegament a Palamós. I bueno, aquest plat és una mica herència de la cuina que aquesta gent ens varen fer venir cap aquí. Herència, però a més herència bastant directa, perquè el vas aprendre d'un pescador. El vaig aprendre d'un pescador que no era calero, però clar, evidentment, en aquella època es coneixien tots i eren com una gran família, no? I el pescador, que era un pescador que vivia a la casa on els meus pares varen obrir el restaurant, doncs aquell home vivia allà i, bueno, era un home que era un solitari i al moment que vam obrir el restaurant nosaltres vam ser com la seva família d'acollida. I, bueno, doncs aquest home, que per mi era com un avi, doncs va ser qui em va ensenyar aquest plat. Això, Rosa, que en aquest cas la Rosa és la Roseta per tots els amics i coneguts, diguéssim que el de la cuina et va venir com de rebot, no? Sí, home, jo vaig anar a estudiar a Palamós, acabar el batxillerat i el COU, i vaig conèixer la seva germana. Però llavors ja em vaig fixar amb ell. I llavors era anar a fer deures a casa la Maria. I d'aquí ve que vinga a fer deures, i ens vam conèixer així. I llavors, per poder coincidir amb ell, perquè li tocava treballar els caps de setmana, com és evident, doncs vaig tinguer de començar a ficar-me a la cuina. Bueno, saps fer un pastís, i això, i pots introduir allò, i jo no, jo era ceramista. Després, al cap d'un temps, vaig estudiar ceràmica tradicional, restauració de mobles i això, però clar, em trobava que no coincidíem, i per poder-lo veure... Això, i per poder-lo veure em tocava, i llavors, a través de llibres de la meva àvia, que era una gran cuinera, i que em va ensenyar molt, doncs, i de conèixer bons amics com en Carles Mampel, que m'ha anat explicant secrets i formacions i ensenyant amb molta base, doncs vaig anar fent a poc. I era la manera que teníem d'estar junts. Què us sembla? Comencem a fer aquest romesquet? Mira, per fer el romesquet, aquí tenim els ingredients, evidentment tenim l'escrita i les patates, amb el que farem el suquet, i primer de tot farem una picada. Per fer la picada necessitarem uns grans d'alls, una mica de pa, les nyores, que ja les hem tingut remullant del dia abans, i vi negre. I llavors, si us sembla, doncs podem començar. Un plat molt interessant i, a més, un peix també molt interessant, que no per poc conegut o poc comercial no deixa de ser boníssim i molt fi. És molt bo, és molt bo. En aquest cas és escrita,
que és la ratjada, la ratlla escrita, vestina... El peix manta. El que mengem d'aquest peix són les aletes. Diguéssim que el cos del peix no es menja. Llavors només menges les ales del peix. Poder és poc conegut, però és un peix que els pescadors ja te'l venen pelat. Generalment te'l venen pelat perquè costa molt de pelar. És el que porta més feina. Exacte, i és molt bo, i pràcticament l'espina té com un cartílag entremig, que si amb la ganivet o amb la cullera el agafes per aquí, arrossegues la carn i et queda tot el cartílag al mig, i llavors és completament net i el sabor és finíssim. Aquesta era una mica la cuina de bordo, Mentre estaven pendents... Aquests peixos que potser no eren tan valorats, que els hi costava més de vendre, són amb els que ells es feien el dinar a bordo. I llavors, aquests tipus de plats, penseu que de dalt de la barca no portaven gran sortiment de productes, però sempre tenien uns alls, sempre portaven pa, unes nyores seques que llavors les hidrataven per poder fer un romesco, les patates, i amb aquests productes ells s'inventaven els seus plats. Posarem en una cassola, a la mateixa cassola que farem el suquet, i posem oli, i ara quan estigui una miqueta calent ens hi posarem. Igual que amb la resta de productes que anirem veient, tot el que feu servir també és de proximitat, no? En aquí, hasta el vi per cuinar. El vi és d'esclanyar. Vi d'esclanyar. Que encara que sigui per cuinar no vol dir que haguem de fer servir productes dolents, o sigui, jo no guisaré amb un vi que no em veuria, llavors, si cuines amb producte bo sempre serà més bo. Ara que l'oli se va agafar una mica de temperatura, doncs el que faríem és fregir aquestes llesquetes de pa, les fregirem una miqueta, i en la picada és l'únic ingredient que va cuit, l'altre va tot en cru. O sigui, per mi no tindria sentit fer un arròs i anar a buscar arròs al Delta de l'Ebre, que tenen un arròs fantàstic, però aquí tenim pals. Llavors, doncs clar, l'arròs ens el porten de pals. Tot el que és porc ens ho porten de la cancel·laderia, el de l'horta, la Nuri ens ve portar uns productes extraordinaris. I bueno, és una mica defensar lo nostre. No té massa sentit que cuinem amb coses que venen de fora. Però l'important és que nosaltres ens intentem basar bastant en la temporada. Sí, esclar. A l'hivern no fer coses amb maduixa i a l'estiu no fer coses amb taronja, per exemple, parlant de fruites. Però així amb tot, intentem seguir aquest fil, que el producte no sigui gaire viatjat, el mínim, que sigui fresc i després de temporada. Una mica sí que teniu repartit el que cada un, diguéssim, té el punt més fort del rol de la cuina, no? Amb en Pep? Sí. Sí? Tots dos sabem fer de tot, el que fem. La carta la fem entre els dos. Però llavors el tema de postres, a mi se'm dona més bé per paciència, perquè tinc més experiència i així, i jo quedo més amb els postres i amb entrants, que ens el repartim, amb algun segon també hi participo jo, però a l'hora del servei tenim molt bé cada partida i molt ben marcat el que fa cadascun. Aquestes llesquetes de pa ja les hem fregit i llavors el que farem és una picada, que ho farem amb el mini pimer en aquest cas, i posarem escorriguent una miqueta la carn de l'anyora. Li poso entera, l'anyora, perquè després, com que la triturarem bé, ja quedarà prou fi. Llavors ho anem passant i li incorporem una copeta de vi negre. A veure, perquè això ara ho guisarem, però vindria a ser un romesco mal fet. O sigui, tot aquí en cru, a la barruera, sense escalivar ni res. Però després, com que el courem a la cassola amb la patata i amb tot, queda molt fi. I ara ja, un cop tenim això, ja passaríem a poder fer la cassola. Mira, Rosa, si vols, ves macelant el peix i mentrestant jo esqueixaré les patates. Per esqueixar la patata el que fem és clavem una miqueta el ganivet i trenquem. D'aquesta manera aconseguim que la patata deixi anar una miqueta més de midó i ens quedi el suquet una mica més lligat.
absorbeix més el gust i deixa anar el midó. Aquesta part de compartir cuina, a més de compartir vida, sempre és tan tranquil·la com ara o hi ha moments estressants? Bueno, hi ha moments de tot com a per tot, però bueno, ho portem prou bé. Tots tenim el nostre rol, quan estem fent poder segons plats i la cuina més calenta, diguem-ne, o sigui, tots dos hi posem de la nostra part, però poder l'última paraula la tinc més jo. Quan estem fent més postres o més entrants, o sigui, jo callo i ella és la que mana. Llavors, bueno... També us haurà canviat la vida, que és en el moment que vau començar a treballar, es va anar forjant la història aquesta del pa i raïm, i vau tenir fills. Sí, la Marieta. I què? Bueno, de la mateixa manera com cuinem, entre tots dos anem fent. Hi ha moments que me n'han cuidat més jo, hi ha moments que se n'en cuida més ella. Va ser una mica complicat, però bueno, com que em vaig trobar molt bé, era estar aquí, amb la gran panxa, tothom que em cedia pas en aquell moment, i llavors, doncs, bueno, a la que vaig parir, de seguida, al cap de 15 dies, al seu autònom passen aquestes coses, ara ja es van solucionant més, em vaig haver de posar a treballar, i la nena doncs, estava a dins de la cuina amb el cotxet. Peixater que entrava, la nena encantava la vida perquè tothom li deia coses i així és com vam anar fent. Durant 6 mesos, els vespres d'entre setmana no obrim. Acabem a les 6 de la tarda, allarguem una miqueta més, acabem a les 6 de la tarda, llavors pots dedicar-te a la família. Això ho teníem molt clar d'intentar fer una mica de conciliació familiar. Perquè ja que aquest ofici és tan concentrat i és tan dur, doncs també es pot arribar a organitzar i a portar-lo d'una manera més portable, com si diguéssim, més portable. Bueno, ara ja, un cop tenim la picada, la patatona esqueixada i tot a punt, doncs ja ens posarem a cuinar, vale? En la cassola hi posarem una mica de llis julivert. Molt bé. I ara, com que ja comença a fregir l'all, sense que se'ns comenci a torrar, ja hi aboquem les patates, vale? I el que fem és anar-les donant-los unes voltes, anar-les rossejant una miqueta. Vale? Bueno, ara la picada ja l'anem posant i li seguirem donant voltes. Nosaltres ara hem començat una mica amb una idea de fer una carta molt de temporada i amb uns plats que els aniríem canviant, però després te vas trobant que els clients et diuen ostres, aquests llagostins amb tempura, amb l'emulsió de soja, no me'ls treguis. El crocant de foie tinguen sempre. Amb els postres la tatent de poma. Segons, doncs, bueno, els arrossos, un romesquet com aquest, un garrinet ibèric, xai confitat a baixa temperatura, que dius als clients, dius, bueno, canviarem la carta la setmana entrant, dius, sí, però això no m'ho treguis, i al final dius, bueno, tampoc podem tenir unes cartes molt i molt extenses, no? Ja pots portar el peix perquè ara ja això està a punt. Ara ja tirem el fumet en les patates i després el peix ja li posarem, a la que comenci a arrencar el bull ja li posarem. Ho cobrim bé amb el fumet, anem col·locant els talls de peix. Aquest és un exemple d'aquesta cuina marinera, com en diuen també, dels plats de bordo, no? La cuina de barca. Una cocció bastant ràpida, que es podia preparar una mica abans, i que si pel mig no hi havia un moment donat que els cridaven tots li fas un xup-xup, les calfes i inclús guanyen, perquè una mica reposadets aquests plats també, igual que els estofats, que guanyen una miqueta, vale? I ara això, doncs bueno, en 15-20 minutets tindrem el suquet a punt. L'únic que ens faltarà és tastar de sal, que estigui al punt, i a menjar i a disfrutar. Suposo que, a més, en funció del que et van portant o de la temporada, el peix també li vas donant una volta, no? Home, un suquet o un romesquet a l'estiu poder és un plat que és més contundent i no et ve tant de gust. A l'estiu t'estimes més un peixet més a la planxa o uns escabetxos, que llavors, clar, a principis d'estiu és quan tenim l'època de la sardina a l'anxova, que és fantàstica, llavors, doncs clar, fas uns escabetxos, després te'ls pots menjar freds i estan extraordinaris.
I és una manera també de cuina tradicional, l'escabetx. Un escabetx és una cosa més tradicional impossible. Passa que, bueno, jo si hagués de fer unes sardines amb escabetx, les acompanyaria amb uns fesolets de l'ull ros, que també l'estiu és quan és temporada que els tenim frescos i no secs, i llavors és una delícia. Acompanyes aquest escabetx amb una miqueta de fesolet de l'ull ros i, bueno, festa major. Festa major. I això està tornant una mica aquests plats, perquè va haver-hi uns anys que no se'n feien tant ni de suquets ni de cassola, uns fideus a la cassola, no fideuà, on te'ls pots anar a prendre amb una bona picada i el seu costelló. Costa molt de trobar a algun lloc i tot això estem molt contents perquè és la cuina que ens agrada, està tornant. El que l'hem de com suavitzar una mica perquè la puguis menjar a diari. Amb el fideu a la cassola ens ha passat molt. És un plat que l'hem tingut molt de temps a la carta i que ara l'estem fent també, que la gent sembla que no te'l demani mai. I a vegades diuen, no, volem un arròs i tal. I els dius, escolta'm, prova els fideus a la cassola amb una picadeta amb xocolata i ametlles i llavors quan te'l proven repeteixen. Perquè diuen, ostres, que bo! Això m'ho feia la meva àvia. Sí, perquè els hi despertes records de quan eren petits. Ostres, això, feia temps que no ho menjava i tal. Dius, coi, és que és ben bo, però sembla que el fideu, si no sigui una fideuà, ja no existeixi. I no, fideu a la cassola com Déu mana. Hola, bones! Què tal, Pep? El gènere... Hola, Rosa, què tal? Hola, el perol i la botifarra negra. Perfecte. A mi em va molt bé així, sense embutxar. Vale, ja estem. Carai! Hola. M'hi puc apuntar? I tant. Benvingut. A peu de fogons no paren de passar coses. I a part de la horta també tenim la cancel·laderia a domicili. Home, i tant. Això és brutal. Estar aquí al cantó de casa, cada setmana fan producció, i això és fantàstic. Tenir els proveïdors que pot venir caminant en 2 carrers. I producció pròpia, que s'ho fan ells. Què ens han portat? Què ens ha portat la Rosa? Bé, però botifarra negra i carn de perol, sense embotir ni lligar, a granel. Llavors el que fem és, com que no necessitem ni el budell, ni el cordill, ni el paper, ni res, els dimarts fan perol i llavors jo ja la truco, fes-me'n 1 quilo, ja tenen el meu tàper i ja me'l posen, i així no me'l manem tot això. Ni perdem temps també perquè nosaltres després l'hem d'obrir, l'hem de tornar, i és una cosa que la llancem i ja que no l'hem d'utilitzar ja fes-m'ho així i no me les embutxi. Per tant, empresa de dones, en principi. Sí, al principi van començar, eren 2 dones, 2 sòcies. Allà a la cancel·laderia, quina diferència hi ha en quan venen homes i quan venen dones? Hi ha d'haver-hi una diferència. Sí. Diguem que els homes no són tan complicats, no? Me sap greu dir-ho, però és així. Però, bueno, jo no trobo molta diferència. La veritat que tinc una clientela molt maca, tant amb homes com amb dones, i no em puc queixar. I com us expliqueu? Ara sí, ja entre vosaltres dues, jo faria això, jo faria allò, o tu li pots dir a una senyora o un senyor que em ve a comprar, miri, si li sobra un tros de botifarra o si li sobra pot fer això altre. Com us expliqueu? Bueno, quan estem a la botiga dic, mira, he provat de fer això. O ell em va dir, va venir un client i em va dir que ell agafa les carxofes i les farceix. Dic, ostres, doncs ja ho provaré. O en vez d'agafar i fer el guiso de les favetes, fer-les més guisades amb la botifarra, com deia ella, doncs jo, al fer-ho més amanida, faré com uns dauets per donar-li una mica un toc més així, més fresc. No. Però sí que en les matances, i potser ho has viscut directament, hi ha un rol molt determinat del que fan els homes i el que fan les dones, eh? Sí. Els homes, més que la matança, més desfer, i les dones netejar les tripes, embotir, lligar i netejar. I el de més paciència. I el de més paciència. Els homes més desfer i més la matança. El porc, com aquell que diu, és bo i és viu, entre cometes, com a producte tot l'any. Sí que hi ha temporades de què va fluctuant, no? A l'hivern potser coses més greixoses, més calòriques, i a la primavera i l'estiu cosa més fresca. Sí, per exemple, el perol, nosaltres a l'estiu no en fem.
no en fem perquè no es ven. Si no vol dir que algú te'n demani, però quan arriba la calor, deixes de vendre botifarra de perol. Però és matemàtic, eh? El primer dia que comença a fer una calor fort, ja no vens botifarra de perol. Per tant, a l'estiu ja no en fem. I quan arriba la primera fred, ja tothom està demanant botifarra de perol. Sí, és així. Depèn del temps. També quan fem a la tardor, que aquí a Palafrugell fem el niu, també us encarreguem, a part d'encarregar el pixopal o la tripa i el bacallà i tot això, també us encarreguem a vosaltres una mica el costelló i així. I aquests plats comencen a venir setembre, octubre, torna a venir de gust la cassola, aquests plats més contundents. Per explicar-li, el porc, desgraciadament, ha tingut mala fama, no per culpa del porc, sinó per culpa de com s'ha fet servir, no? Però en canvi és molt sa. Sí, perquè a vegades venen gent, per exemple, amb els peus. Fem peus cuits, els acuem, per comoditat de la gent. Ai, és que els peus són molt grassos. No, els peus no són grassos, senyor. Els peus tenen molta gelatina, al contrari, van bé pels ossos. La carn blanca, el llom, no és gras, va bé. La cansalada, és que el porc ara ja no ve tan gras com era abans. Els porcs de pagès són porcs grassos, que la grassa de porc de pagès també és bona, perquè és una grassa potent. Però ara els porcs no venen grassos. I li dic a la gent, a veure, el llom, les llonzes, tot això es pot menjar tranquil·lament. No hi ha cap problema, no hi ha grassa. I les botifarres de carn crua i tot, igual. No és una grassa dolenta. Sí, bé, els clients t'ho demanen, eh? Ostres, aquesta botifarra, dic, uita, la cancel·leria Rosa, sortint aquí, a 200 metres, trenques a l'esquerra, en allà, compra-la en allà, que s'ho fan ells. Clar, el client també t'ho demana, llavors hi van i diuen, he estat a tal puesto i m'han dit... I bueno, això també és maco. Bueno, de cares al cap de setmana, el divendres, a veure si en Xevi pot portar 2 quilos de costelló, talladet petit d'aquella manera, i 1 quilo de salsitxes. Perfecte. Perfecte. Doncs divendres aquí ho tens. Vale, perfecte. Bueno, Rosa, adéu. Perfecte. Adéu, que vagi bé, Rosa. Bueno, continuem, no? Sí, vinga. Pues la cassola aquesta la tenim acabada, l'únic que ens falta és rematar-ho posant una miqueta d'all i oli negat. I aquesta cassola ja pot anar a la taula. A veure, la cuina tradicional catalana en general no és massa vistosa. És un tipus de cuina que, o sigui, és molt gustosa, és potent, però visualment això la que ho treus de la cassola no és que sigui molt i molt maco, pots posar amb una mica més o menys de gràcia, però clar, el que impacta més és veure la cassola sencera. Potser no entrarà molt pels ulls, però quan la proves dius, val la pena.